però no estic segura que l'Agnes i en Tobias ho vegin tan clar. Ai, no sé per què no es fan tapissar de nou aquesta butaca, l'Agnes. Aquest cuir... Per què no truques tu els tapissers, doncs? No vius aquí, ara? Ja no ets cap nena, Júlia? Vas camí dels 40. I no es pot dir que així has deixat gaire alt pel pavelló del matrimoni amb els teus embolics. Tu ets una convidada en aquesta casa. I si és veritat que has decidit tornar per sempre, és lògic que això sigui motiu de preocupació per unes quantes persones. Ets una convidada! Igual que tu. Per unes quantes persones, la vida de les quals es veu afectada, si bé no necessàriament alterada, pels teus actes. Claire, on es fan tapissar les coses, l'Agnes? No! Educació? Senyoreta? Per què no li preguntes a l'Edna si vol prendre alguna cosa? No, tu no tens cap dret en aquesta casa. Prendré un conyac, Júlia. El meu marit i jo som els millors amics dels teus pares. I a més, som els teus padrins. I això us dona drets? Alguns. Drets i responsabilitats, sí. Alguns. Hola, Harry. La Júlia ens anava a preparar alguna coseta. Tu què? Ah, ja ho faig jo, no et preocupis, Júlia. No, no té cap fins aquí, no Però facis. és que nosaltres tornem a casa. Ah, sí? Sí. Bé, doncs si ens hem servit d'ajuda, Anem a buscar les coses. La roba, les... En fi, Sí. tornarem d'aquí a... No sé, però vaja, ja serà després de sopar. Vol dir que no ens... O un parell d'hores, entre una cosa i l'altra. No us molesteu, no cal que... Jo vull tornar a la meva habitació, jo vull la meva habitació! Em sembla que el sopar ja està servit. De ningú, que jo sàpiga. No m'ha semblat que sonava bé. Claire, per què no tornes a reprendre això dels alcohòlics? Perquè la gent que ja no m'agrada. Com se'n diu exactament? Anònims. Alcohòlics anònims. Això, sí, per què no hi I tornes? tu per què no deixes de fotre't on no et demanen? Oh, perdona, però... Però què? Doncs que estaves més bé. Sigues un bon cunyat, va. Només és la primera que representa que no m'hauria de prendre. Jo trobava que estaves més bé. Vols dir que era ella que ho trobava? No, i jo també, creia que et convenia. Ja t'ho vaig dir, no són com nosaltres. No hi tenim res en comú. Però tu encara et dedicaves als teus negocis, abans de convertir-te en un hisendat que es passeja per aquí amb pantalons de muntar, desconcertant el jardiner. No ho he fet mai, això, jo. Abans de tot això, Toby, rei